Sílvia Oriols, vostè voldria aquestes competències per a la Generalitat de Catalunya d'immigració? És evident que sota jou espanyol aniran maldades perquè el govern espanyol incompleix reiteradament i flagrantment la llei d'estrangeria de manera contínua, ni demana antecedents penals, ni filtra per carnet de vacunacions, ni evidentment exigeix contracte de treball a tothom que entra irregularment en aquest país. És més, ens els porten amb autocars cap a Catalunya i aquí ja us espavilareu. Aquest desori és evident que ens ha perjudicat a tots nivells i que s'hi ha de posar fre, i l'única manera és tinguent competència plena. Sota jou espanyol mai tindrem aquesta competència plena i, per tant, cal restituir urgentment l'estat català i tancar fronteres i filtrar qui entra i qui no entra a casa nostra i sota quines condicions. Em permeti, competència plena, li pregunto, competència plena per fer què? Per exercir el control fronterer i fer una moratòria absoluta en immigració ara mateix fins que haguem pogut resoldre el desgavell que tenim a dins, haguem pogut assimilar tothom que ja és a dins i haguem pogut determinar dels que són dins quins han de ser expulsats perquè han entrat irregularment al país o han comès algun tipus de delicte. Fins que no haguem fet net de tota aquesta situació i haguem posat seny i ordre, no podem admetre més immigració.